Tonight, it's the night. Ei, què passa? Bueno, després d'aquest inici espero que ja sabeu tots i totes de què anem a parlar, no? Home, Pol, han clicat a la miniatura i al títol del vídeo? Clar. Doncs sí, senyores i senyors, avui toca parlar de l'assassí en sèrie més estimat del món. Parlarem d'aquest retorn de Dexter amb aquesta nova temporada anomenada Dexter New Blood, que sí, funciona perfectament com una temporada final, com una novena temporada adjunta amb la Dexter original, per així dir-ho. I ojo, avís important, encara que en aquest vídeo parlem amb spoilers, crec que si ets d'una d'aquelles persones que tampoc li importen massa els spoilers, et pot servir com a, diguem-ne, resum del que és Dexter i si t'acaba valent la pena o no veure-la. Ah, que no t'acaba de venir de gust veure-la. Doncs això, en aquest vídeo parlarem sense spoilers. Amb spoilers. És que de debò, cada vídeo una cagada. D'aquesta nova temporada, de què ha significat, del per què d'aquest retorn, compararem els dos finals, perquè ara mateix tenim dos finals per Dexter. La veritat és que no recomanaria aquesta Dexter New Blood. Si no has vist Dexter et perdràs moltíssimes coses i moltíssim context. Tot i que en aquesta vida hi ha de tot, i jo m'he trobat amb persones que han vist la pel·lícula del Camino, una pel·lícula seqüela de la sèrie Breaking Bad, sense haver vist Breaking Bad, que això ja és un pecat absolut, però l'han gaudit. O sigui que, jo què sé, doncs hi hagin per tot. Però per què han fet una nova temporada després de quasi 10 anys? Doncs perquè tant el director com l'actor protagonista de la sèrie, i sumat a la corrent de gent que considerava que Dexter tenia un mal final, unes altres persones que hauran de venir a parlar amb mi aviat, han volgut donar aquest nou final a un protagonista que, per mi, no el necessitava. I si aquest és el motiu de ser de la sèrie, no li trobo lògica, perquè a mi aquest final em sembla molt pitjor, em sembla millor l'altre. I després parlarem dels finals, els compararem i parlem de les coses dolentes que ha fet aquesta Dexter New Blood, que és, doncs això, bàsicament el final. Però anem primer a parlar de les coses bones, i és que l'he disfrutat moltíssim. Ara, això sí, deixeu-me parlar d'una cosa que és una xorradeta, però ho haig de dir. I és que, què heu fet amb l'opening? Què heu fet? Era un dels millors openings de la història, i no et dic que posis el mateix, perquè si estàs intentant fer una cosa nova i que es vegi nova, doncs simplement pots ficar la mateixa cançó, fer uns plans similars, però amb temàtica, com la temàtica aquesta nova, no? Tot més gelat, perquè el poble on estan ara fa fred. Però no em fotis aquesta merda amb aquestes lletres congelades que sona així com de congelat i ja vinga, el capítol. És que no. Això m'ha ficat molt violent al principi de cada episodi. És que aquesta intro és tan bona que la vaig tenir de despertador durant ple de temps i no la vaig odiar mai. Però va, segueixo. Crec que aquesta nova temporada de Dexter New Blood ha mantingut l'essència al 100%. Les trames, el dolent, ha afegit nous personatges que han aportat coses molt interessants a la trama. Tots sabíem que molt probablement estirarien el fil d'en Harrison, el seu fill, després d'aquests anys, a veure què està fent, a veure com és, si es poden retrobar, etc. Realment Harrison és un dels personatges que ha tingut un arc evolutiu interessant, ha sigut molt interessant anar seguint com evolucionava després de trobar el seu pare, tot el que li ha passat, com ho ha viscut ell i el final que ha tingut. I què dir del dolent? Kurt crec que té tot el que ha de tenir un dolent de temporada de Dexter. Al final, l'essència d'una temporada de Dexter és aquesta. En Dexter mirant d'anar saciant el seu obscur passatger, mentre el dolent de turno d'aquella temporada descobreix que ell també és un assassí en sèrie, va per ell i el Dexter l'acaba guanyant. És que ben bé podria ser un resum molt resumit de cada temporada de Dexter, i tot i així el que enganxa. Sí, com sigui, crec que Kurt té tot el que ha de tenir un dolent de temporada de Dexter, té el seu motiu de matar, la seva història passada, no és dolent perquè sí, té el seu mètode, també és molt intel·ligent. Un personatge que m'ha agradat moltíssim també és Molly. Aquesta versió femenina de Carles Porta que apareix de cop en un dels capítols i que crec que realment és un bon personatge per això, perquè aporta a la trama. Molly és la que realment hi ha darrere de la mosca darrere l'orella de la Àngela, un altre personatge que crec que ha funcionat moltíssim, perquè potser si Molly no hagués seguit insistint o si simplement no hagués fet un capítol en el seu podcast, que per cert premi al millor naming, fucking Mary Gill. Doncs això, igual si no hagués fet un programa del seu podcast parlant sobre The Bay Harbor Butcher, potser l'Àngela no hagués acabat de recol·lectar totes aquestes peces per adonar-se, no?, de que aquest Jim Lindsay, que per cert, qui no ho sàpiga, aquest nom és una picadeta d'ullet molt evident a l'escriptor dels llibres en què es basa la història de Dexter, en Jeff Lindsay. I què dir d'Àngela? Àngela crec que és un personatge que va increixendo durant tota la temporada i al final li acaba fotent una caçada brutal en el Dexter. Ara, això sí, el personatge que més il·lusió m'ha fet veure i és la Debra. Anda que no vaig plorar jo quan la va tirar per la borda del barco. Aquesta Debra fent de Harry, no?, però a la seva manera, intentant ser la consciència d'un Dexter que s'està veient, que s'està descontrolant. Les seves aparicions, de fet, tenen moments estel·lars, crec que està molt ben portat perquè hi ha moments que li donen un aire una mica més còmic, però alhora com terrorífic. Hi ha moments que és més per donar aquest toc, no, de consciència, no? I crec que és algo que potser no esperàvem, que ha sigut molt grat i que
que no ha sigut gratuït, que ha tingut una aportació important a la trama perquè ha sigut la consciència sempre darrere d'en Dexter durant tots els canvis que ell ha anat patint i que ha anat sentint dins el seu cap. I en Batista, un altre personatge que l'han portat molt bé, que no ha sigut fanservice, em va fer una il·lusió quan el vaig veure, de debò, increïble. Però és això, té un motiu d'estar dins la sèrie i realment és que acaba sent super transcendental, perquè fixeu-vos quina cara es queda en Dexter quan l'Àngela anomena en Batista. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. És impressionant, és que es veu acorralat i perdut. Deixant una mica enrere els personatges, a mi una de les coses que més por em va fer va ser a on es desenvolupava la història, no? Ostres, estem acostumats a veure un Dexter durant 8 temporades a Miami, amb la calor, amb la xafogor, i vaig pensar que se'm faria com estrany. Però no, tot ha anat encaixant de tal manera, aquesta nostàlgia, aquest tornar a veure el Dexter, aquests nous personatges que han funcionat molt bé, aquestes trames que realment han seguit l'essència, no? Com comentàvem, de Dexter. I al final ha sigut una cosa que m'ha acabat agradant, 100%. M'ha agradat també llegir aquesta actitud de Dexter en aquesta temporada com un yonqui mirant de no recaure una altra vegada la seva addicció, no? Veure aquesta persona que havia tingut una addicció intentant no recaure i acabar-hi caient de 4 potes. Però acabar-hi caient de 4 potes em refereixo a tornar a matar, no el que acaba passant al final. Va, anem a parlar-ne. Va, comparativa de finals. Aquí és on estàvem tots tenint ganes d'arribar ja. Per què em va agradar més el final que ja teníem envers el final que acabem de veure? Primer de tot, perquè crec que totes aquestes opinions de gent de és que és un mal final, etc., crec que es confonen. I no és que sigui un mal final, sinó que certament Dexter va estirar una miqueta el seu èxit i potser les 2 últimes temporades se les haguessin pogut estalviar. Crec que la gent es va quedar potser més amb aquesta sensació i per això els hi sembla un mal final, perquè va anar decaient una miqueta, però com a final del personatge, com a conclusió del seu personatge principal, em sembla excel·lent. Estem parlant de que el concepte és que ell es dona compte de que qualsevol persona que estima, que està al seu voltant, per culpa de la seva addicció a matar, això acaba fent tots uns problemes al voltant de la seva vida que acaba fent mal sempre aquesta gent, i molts d'ells han mort. Va morir la Rita en el seu dia a mans de Trinity, directament per culpa seva. Si la Rita no hagués conegut mai el Dexter, el Trinity no hagués anat a per ella, i seguiria viva. Així com en Harry, el pare del Dexter, que sempre es comenta que s'acaba suïcidant perquè no pot suportar, tot i haver-li donat aquest còdic al Dexter, tota aquesta personalitat seva. En Doakes, la Lagerta, tot i que la Lagerta no sigui una mort directa de Dexter, però està allà, i la Debra. Per tant, en el moment en què ell se'n dona compte d'això, s'aparta del seu ésser més estimat i per l'únic que ha sentit amor durant tota la seva vida, que és en Harrison, desapareix i se'n va a un altre lloc a viure una vida amb un altre nom, havent de recordar cada dia el motiu pel qual està allà sol i sense poder veure l'única persona per la que ha sentit alguna cosa de debò mai. Això és un bon final, això és un bon càstig. No em sembla un bon càstig la mort, el deixar de patir. Jo m'estimo un Dexter, però al final és un antiheroi, és un puto assassí en sèrie. I per molt que hagi seguit un còdic on només matava gent que s'ho mereixia, etc., tothom qui ha estat al seu voltant s'ha vist perjudicat en més o menys grau. Per això considero un mal final aquest segon final, perquè si el motiu de ser era donar un millor final al personatge, no trobo que sigui millor simplement fer-lo morir a mans del seu fill, que això no té cap sentit. Però és que clar, jo què sé, això ja és cosa dels americans aquests que sempre han de tenir, no?, com la cosa ha de pagar el seu preu, ha d'anar a la presó, Creu-me que aquesta persona estant viva i recordant tot el mal que ha fet i sabent que en allà, a Argentina, hi ha el seu fill, que és l'única persona per la que realment ha tingut sentiments mai, és molt pitjor. Haig de dir de totes maneres que he estat llegint durant aquests dies molta gent que deia ostres, és que a mi jo realment era una d'aquestes persones que sí que m'havia agradat l'anterior final. He descobert que no estava tan sol com pensava i he restaurat una miqueta la meva fe en la humanitat. Perquè i ara què? Ara m'has fet veure com es moria en Dexter. Jo no volia veure com es mor en Dexter. Em sap greu, però me l'estimo. És un assassí en sèrie que ha de pagar pel que ha fet, però ja estava bé que ho pagués com ho estava pagant, havent de recordar cada dia tot el mal que havia fet. Però no me'l matis. I aquesta escena final amb en Harrison anant-se'n amb la furgoneta, passant-li els cotxes de policia pel costat, que jo estaria cagadíssim. A mi em fot una olor que li estan preparant al llit perquè si les audiències donen el tret de sortida li faran un spin-off i això sí que trencarà amb tot el sentit del món d'aquesta nova temporada. Perquè, coi, sí, ja ens deixaven entreveure que en Harrison, tenia aquests instints violents, etc.,
però que potser no arribava al nivell del Dexter. En el moment en què maten a Kurt, bueno, que en Dexter mata en Kurt davant d'en Harrison, ja es veu, no?, que té allà un moment que es troba malament, que ha de sortir fora, ja comences a ensumar que potser per ell allò és massa. S'acaba evidenciant i per ell acaba sent un xoc de realitat quan se n'adona que el seu pare s'ha passat pel forro el còdig que li acabava d'explicar que tenia, matant a una persona innocent. I m'encanta perquè aquest moment és el moment en què crec que tots i totes fem la reflexió de ostres, vale, sí, jo m'estimo i admiro el Dexter i el vull veure en acció, m'encanta. Però tant tot el discurs de la llebre durant tota aquesta temporada com aquesta reflexió final d'en Dexter ens interpel·la directament, perquè, a veure, no ens enganyem, qui més qui menys volia veure en Dexter i en Harrison en acció els dos junts matant a penya. I si t'ho pares a pensar és una bogeria voler que un pare vagi de la mà del seu fill i li ensenyi a matar. I ens fa caure una última vegada en donar-nos compte de que és un assassí en sèrie que està descontrolat i que està ja fent coses fora del seu propi còdig. Però ara què? Em faràs un spin-off d'en Harrison que no és un assassí? Oi que no? Em faràs un spin-off d'en Harrison tenint una altra vegada com aquest sentiment d'assassina... És que no, tio, és que no. I espera't que no surti el propi Dexter al més pur estil Harry o Debra en el cas d'aquesta temporada. Ara, me'l miraré segur si ho fan. Però bé, jo he gaudit moltíssim d'aquesta Dexter New Blood. La veritat és que a mi el format aquest de treure un capítol cada setmana m'encanta, em fa tornar a tenir aquella sensació que tenia abans quan veies les sèries per la tele i t'havies d'esperar una setmana i durant aquella setmana podies estar parlant de tot el que havia passat, podies desgranar-ho bé, podies fer-te les teves teories boges i havies d'esperar-te la setmana següent per saber si era veritat o no. M'ha fet tornar a recordar-lo moltíssim que vaig arribar a estimar aquesta sèrie i aquest personatge. Realment en Dexter és un tio que me l'estimo molt. Aquesta manera de fer, aquesta manera de sentir, aquesta manera de menjar que té, no? Totes aquestes cosetes tan Dexter que m'han fet tornar enrere en el temps. Sigui com sigui, i a pesar de que aquest final no m'agrada, cosa que fa que sigui absurd el fet d'haver-la fet, però tot i així me n'alegro que s'hagi fet perquè l'he gaudit molt fins als últims 2 minuts, dic que us la recomano al 1000%, que la trobareu a Movistar Plus i que ara ja hi és completa. I no volia acabar tot això i ho havia de ficar d'alguna manera, i és que em va fer moltíssima gràcia el nom de Vincent Van Gogh per una cabra, és increïble. I que si has arribat fins aquí, com sempre, ja ho saps, deixa't un bon like, que és gratis, i si vols donar tot el suport hagut i per haver el contingut en català a YouTube, subscriu-te al canal. Que no, en sèrio, que no et cobren res, ja veuràs. Clica, subscriu-te, like, de debò, que m'ajudes molt. Va, vinga. I que m'agradaria llegir les vostres opinions. Què penseu d'un final? Què penseu de l'altre? Quin final us ha agradat més? Quines coses creieu que m'he deixat de comentar i que també són importants? Quin és el moment que més us ha molat de tota aquesta nova temporada? Escriviu-m'ho aquí sota, ens llegim i en parlem. I com sempre, doncs ara et deixo alguns vídeos per aquí et pots subscriure al canal si encara no ho has fet, que t'ho estic dient de debò, que ho facis, que és gratis, que m'ajudes molt. I ja està. Va, jo me n'haig d'anar, que he quedat amb un que diu que no li agrada gaire Dexter, no sé què. Vinga, adeu.